Crida l'aile. Preciosa. Te'l faig jo perquè ella no vol venir. No, no, sí que vol, sí. Ves a la caseta, aviam si surt. Preciosa, vin. Vin, niña. Vin. Vin, preciosa. Que es toca la que es vegi que és molt bona i que no fa res. Hola. Eso. Ah, exacte, exacte, així, així. Ah, així, així, així. Roman, Caterina, com tia? Preciosa, guapa, molt bella. Preciosa, preciosa. Mira.